Bon dia a tots. Mariano Moragues. No sé per què m'han convidat, no sóc perquè sigui jubilat. I encantat de compartir aquest moment amb altres, tots en plena joventut, no? Perquè sempre tenen 20 anys de dins escolta amb això. No? M'ataca a presentar l'assumpte i ja que tot ha estat el moment que parlava en Margalida i jo crec que ha obert un ventall de problemes sobretot. No? I un dels grossos, per exemple, és fins a quina quantitat de turistes poden rebre. Encara poden rebre més, on hem de rebre més. És possible això. La qüestió de residus, la qüestió de l'aigua. Nosaltres, la nostra edat, ens dutxàvem dues vegades a la setmana, ens dutxàvem cada dia, i a més hem de tenir una piscina, i a més, en sortir de la man, ens hem de dutxar altres piques a davant de la platja, per llavors dutxar la música nostra. I és molt llarg i fot, també va en raure. No? Bé, la qüestió de l'aigua, que en encara s'emmalalteix més amb la qüestió de la sequera, les carreteres, el lloguer de cotxes en estiu fa fredat, basta veure ara passar un any que ha passat el port, l'estesa de cotxes que hi ha per allà, que tot això llavors se posa en marxa, la precarietat laboral, el fet del monocultiu, turisme a Mallorca, tot el desveri ecològic que això suposa, i per afegir-ho, els habitatges de lloguer que ara encara augmenten més possibilitat de més gent. No? I he començat dient que mos trobam un revoltat de joves aquí, perquè hem anat acumulant joventut, però això mos falta per aventura. Jo crec que els joves són ecologistes, però no sé si són poc actius amb aquest ecologisme. No? I per aventura hem de pegar un poc, hem de remoure un poc aquest estament social de joves perquè se posi en marxa reivindicatiu. Bé, res més, els problemes queden, llavors molt diran els que tenim a la taula. Antoni Sansó Cervera, que és l'home que és assessor del govern balear, ha estat conseller, Llorenci, i ha estat conseller del Consell Insular de Mallorca, ha estat també diputat, i ara és director general de l'Associació Hotelera de l'Abadia de Cal Milló i Cal i la Coma, i del Consorci de Turisme de Sant Sorbent i Sant Llorenç, que s'ha format ell és membre del Consell Administratiu. Me pareix que no hauria mal de presentar-nos, perquè tothom sap de què va. Macià Blasquez, professor de la universitat, titular, del Departament de Geografia, i ha treballat per mi tota la vida que té consciència en la qüestió de turisme. No? La investigació ha redolat sempre en torn del turisme a Mallorca i fora de Mallorca. En Josep Portesa, el seu predí no va fer mal en les queixals, amb una maquineta que encara anava quasi en pedals. I és una saga familiar que tots coneixem i per aventura és un hoteler excepcional, en el sentit que surt, apareix, diuen, jo no he estat mai a cap del seu hotel, però diuen que és un avelaris dins del conjunt. No? I Cristòfol Soler, que tots va ser president, i vol dir que se'n va semblar un mallorquí i el fotaren de fora. I com que no li deixaran fer massa de dins, s'ha posat a fer de la fora i està com a president de l'Assemblea de Sobiranista de Mallorca. I m'ho han d'apuntar tots d'una vegada, encara que sigui amb ells, encara no m'ha creu. Gràcies per estar aquí tots quatre i endavant amb ells.
per cominciare dall'isoflossi, se non hai altra opzione. Sì.